La policia només ha trobat un testimoni del crim, però això li ha permès elaborar un retrat robot. El sospitós té mandíbula estreta, ulls amples, la pell color oliva fosc, cabells negres, ulls avellana i no té pigues. L'únic testimoni en aquest cas fictici és una punta de cigarret trobada al lloc del crim. I el retrat no l'han fet dibuixants, sinó biòlegs extraient l'ADN de la saliva que hi havia deixat el fumador. I és que la comunitat científica ja pot esbrinar de manera relativament fiable el color dels cabells i dels ulls a partir d'ADN. El retrat robot genètic es tractaria, doncs, d'una bona alternativa si el delinqüent no està fitxat per la policia. Però són mètodes costosos i cal estudiar en quins casos s'aplica. En el caso de un violador en serie, que no se tiene el perfil en la base de datos y sin embargo se tienen las muestras indubitadas de las distintas tomas que se han hecho y las distintas violaciones cometidas, yo entiendo que el juez debería autorizar la búsqueda de este tipo de marcadores y lo haría sin problemas, porque hay una proporcionalidad con respecto al delito y lo que se busca. L'empresa nord-americana Parabon Nanolabs elabora retrats a partir d'una mostra d'ADN. Poden arribar a saber la distància entre els ulls, l'amplitud del nas, la forma de la mandíbula o la separació entre les orelles. Clar, és molt la seva estructura cranial, però, per exemple, ens falta encara bastanta part de la part tova, que canvia moltíssim la forma de la cara. A més, tampoc ens diuen l'edat. Evidentment, l'edat també va marcant el canvi. Llavors, jo crec que encara ens queda camí per recórrer. Evidentment pot ser un ajut i és unes dades més que, sobretot si hi ha un mandat judicial darrere, pot ajudar la policia a anar en unes certes direccions. Tot i els avenços, doncs, al sistema encara li falta molt per poder suplir en fiabilitat els retrats robot fets a partir de testimonis visuals.